12:11, moment d'obrir la nostra tertúlia de savis i sàvies en companyia de la Carme Sáez. Bon dia, Carme. La Carme va buscant els botons, a veure... No em sents? No, perquè m'estàs baixant a mi els auriculars. Has d'anar allà? Carme, per favor, no és el primer dia que estàs aquí, eh? Calla, que tu també t'han d'ajuda. Ara sí, no? A mi també. Sí, jo aquí... Jo faig aquí d'ajudant del que calgui. Doncs això, Carme, bon dia. Bon dia. Ah, també tenim a l'Hortència Minyana. Bon dia, Hortència. Bon dia de pluja. I al Pasqual Padilla, bon dia. Bon dia. Allà. Ens queixem de la pluja, però escolta, benvinguda sigui, no?, si és d'aquesta manera. Sí, no queixo. Estupendo. No ens queixem, al contrari, estem contents. I que ens queixem? Ens queixem perquè ens mullem. No mullem perquè portem paraigues i val més. És bo que ens mullem. Funciona el paraigües quan plou d'aquesta manera, eh? Però quan plou així, ja no és tan fàcil. Però ens mullem les cames. Llavors ja no sortim. Quan plou així, ja no sortim. Però així, espera, ho expliquem, en diagonal, perquè la gent que ens està escoltant dirà així com, en diagonal. No, però plou bé, plou maco i bé, sí. I els trons, oh, m'ha fet una il·lusió. Sentir, veure el primer llampec i el tro, dic, quant de temps que no sentia això. Sembla que estaven en perill d'extinció, eh? Però no, encara n'hi han de trons i de llampecs. Doncs bé, de trons i de llampecs ens n'anem a la sanitat. A veure si també fa trons i fa llampecs. Vull parlar de sanitat amb vosaltres arrel d'aquesta decisió que ha pres el Servei Català de la Salut, que no només afecta el nostre municipi, a Sant Feliu de Llobregat, sinó que afecta a pràcticament la major part del territori. Sembla ser que... Bé, ha disposat que durant aquest estiu al Cap la Rambla doncs, hi hagi canvis en el servei d'urgències. Llavors, concretem-ho. Del 15 de juliol, avui estem a dia 1, del 15 de juliol fins a l'1 de setembre no hi haurà servei d'urgències durant els dies laborables a partir de les 8 del vespre. D'acord? És a dir, que si alguna persona... té una urgència, que no vagi al Cap la Rambla perquè no hi haurà ningú que l'atengui a partir de les 8 del vespre, estem dient. Això fins al 1 de setembre i dies laborables, de dilluns a divendres. A partir del dia 15 també, dissabtes, diumenges i festius, el servei d'urgència s'oferirà de 8 del matí a 8 del vespre. És a dir, que a partir de les 8 del vespre s'haurà d'anar al CUAP de Sant Ildefons de Cornellà com a centre de referència. Evidentment, hi ha disconformitat amb aquesta decisió, no només per part de la ciutadania, sinó també del consistori, que ja doncs, ha enviat una carta a la directora del sector sanitari del Baix Llobregat, Centre i Nord, mostrant aquesta disconformitat amb els canvis en les urgències d'aquí de Sant Feliu. I com dèiem, és una qüestió que no només afecta la nostra ciutat, sinó que és una queixa generalitzada a tota la comarca. Municipis com Esplugues, Molins de Rei, doncs també estan patint aquesta retallada en aquests serveis d'urgència. Dit això, a veure, què en penseu? Tothom molt malament. Ui, espera, tots alhora no, un moment. No. Jo pregunto, digues. Quan et poses malament a les 9 del vespre, sí? Has d'anar a Sant Ildefons. A Cornellà, a Sant Ildefons de Cornellà, sí, al CUAP d'allà. O has d'anar a col·lapsar més el Brogi. O a l'hospital, sí, en cas que vulguis que t'atenguin a un centre sanitari. Claro. Després també hi ha l'opció de que vingui algú a casa, però... O et troques el 061. Sí, vale. D'acord. Mm-hmm. Però... Bueno, doncs això jo no sé qui ho haurà manat, perquè, esclar, això s'han de reunir per fer-ho, però vaja. Jo trobo que és molt poca sensibilitat, de part de les persones que han signat això, de fer aquesta llei, vaja. Està molt mal perquè, fet. Digue'm a mi, que no hi hagi un metge de servei aquí a Sant Feliu. Qui diu aquí a Sant Feliu diu Molins de Rei i diu a tot arreu. Uh-huh. Perquè els hospitals ja estan prou col·lapsats. Només falta que vagi un allà, en 39 de febre, que no saps el que és, i, bueno, un metge d'aquí te ho podia solucionar. No, però no solucionaven res, perquè jo m'hi vaig trobar fa dos anys. Ja ho sé. Estava a 38, posa 39 de febre, sí. I vaig anar al CAP, tancat.
tancat. Sí. Aquí va haver d'anar al de la Rambla. Sí. I llavors em va receptar unes pastilles que me les vaig haver d'anar a buscar a dalt de tot... A la Torre Blanca. No, a la, bueno, als bombers. A les dues de la matinada, amb 30, quasi 39 de febre. Sí. Això és estar tocant el bolet. 29, 29, no? O 39? 39. 39? 38 i pico de febre tenia. Sí. 39, gairebé 40. Sí, que això, dit això, és bueno, imperdonable. Però... I ja t'he dit, no sé, la llei, bueno, segons ha dit el Pasqual, que ja ho dirà, no? Que és perquè no s'han posat d'acord. És que s'han de posar d'acord, han de jugar amb la salut de les persones que no n'han tingut prou en la pandèmia, que ara ens han d'atendre d'aquesta manera. També dic una cosa, a servei hospitalari i servei d'UCI i de tot, jo, malauradament, tinc un record resident amb la meva família, la meva filla completament, que s'han portat meravellosament i l'han tornat a la vida. És molt fort de dir això, perquè allà corria tothom. Bueno, vas estar bé. Corria tothom, i màquines per tot arreu. I després la vam haver de traslladar a Belvitge, però ja tot ells, o sigui, meravellós a nivell hospitalari, tant Brogi com Belvitge. Per què els ambulatoris han de funcionar tan malament? Pregunto. Pregunto. I t'han d'atendre d'aquella manera, perquè vas i t'atenen... Avui t'atenen, demà t'atenen un... Jo, a mi ja em programen perquè em porten al Brogi. Però si alguna vegada he anat aquí, jo no sabia que era el meu metge, perquè vaig tenir un molts anys, quan la pandèmia se'n va anar d'aquí, es va jubilar... I jo fins fa poc no sabia qui era el meu metge. Metge de capçalera, bueno, però no, jo amb això sí. Tinc la mateixa doctora de fa molts anys. Doncs mira, vas tenir sort, perquè jo no hi vaig mai, perquè hi ha d'allò allà, no? Però si algun dia... Mira, l'altre dia mateix vaig anar a actualitzar una recepta. Vaig agafar l'ascensor i vaig pujar a la segona planta. La segona planta és on, això, actualitzen les receptes. Em van dir que estava caducada. Pujo dalt, tot tancat i barrat. I a baix hi havia una gentada que vaig pensar, què és això, tanta gent? Tothom allà a l'entrada, que quasi sortien al carrer. Allà. Doncs vaig tornar a baixar i allà em van actualitzar la recepta. Menys mal que no em van fer tornar a anar un altre dia. Bueno, que hi ha mal servei. No cal personalitzar. Hi ha un mal servei. A veure, Pasqual, digues. Però fatal, fatal. Jo no sé el motiu en el qual s'ha fet aquesta normativa de tancar a les 8. Això jo no sé per què, vull dir que no han explicat el què. No, no és el primer estiu que passa, també us ho haig de dir. O sigui, només és els mesos aquests d'estiu i prou, no? Pues no sé el motiu. Bueno, deuen fer vacances i no tenen tant personal. En el que dieu de l'ambulatori, jo posaré una fletxa de que m'atenen molt bé. Vull dir que no he tingut tants problemes. Sí, al mes de quan teníem la pandèmia, tenia un metge que també va marxar, però va marxar perquè ell va voler. Llavors, automàticament, vaig agafar un de capçalera, m'atén perfectament. Si algun dia tinc d'anar a urgència perquè ell no em pot donar visita, me n'atès també, vull dir que ja està. En quant a l'actualització de receptes, tu has d'estar vigilant quan et toca, et caduquen. Llavors fas una trucada al metge de capçalera i automàticament t'ho arreglen. Vull dir que no... A mi a la farmàcia em van dir que tenia que anar a l'ambulatori. Home, esclar, és el que t'estic dient. Que tenia d'anar, però si m'haguessin dit que tenia una trucada, en tenia prou. A veure, una trucada a l'ambulatori. Ja. I t'agafen el telèfon? Sí. A vegades tarden, però al final te l'agafen. Sí, de moment... Si no estan ben atesos, potser perquè falta personal. Però que t'atenen malament... Perdona, perquè explica l'Hortència, si està tan a tope, entenc que agafar el telèfon deu ser complicat, no? Perquè tens la gent davant... Sí, a vegades, segons com... Llavors, haver d'atendre trucades telefòniques a l'hora que tens les persones allà... A vegades no l'agafen les persones que estan atenent, sinó que hi ha una centraleta i són ells els que t'han de contestar. Llavors jo, en aquest cas, potser més endavant també ho criticaré de que no m'han atès bé, però de moment no tinc res en contra, al contrari. Vull dir que jo m'has trobat també penjat perquè m'ha tret el metge de capçalera,
però automàticament jo vaig escollir el que volia. Oh, i quina sort que vas tenir. Sí, sí, és que allà tu poses el metge que tu vols. Ah, no, si vols, a mi sí, m'han designat el que hi havia. Pasqual, quan parles del CAP, de l'ambulatori, parles de la Rambla, eh? Sí, o també del Pla. Però el d'aquí baix també, vull dir que si s'ha de fer radiografies o alguna cosa, hem de baix, aquí baix i t'atenen perfectament. Vull dir que jo aquesta cosa de que no t'atenen... Bé, no. Perdona, jo no he dit que no t'atenen. T'he dit que hi ha molt poca gent per atendre tanta persona i, a més, molt poca sensibilitat de les persones que han manat fer això. Perquè si hi ha un altre d'allò... aviam, si m'explico bé, el Pasqual va més ràpid, però jo me'n costa una mica més. Si una persona es mor, o d'allò, i és una persona imprescindible d'allà, no la reposen. Perquè venen, falta personal. I avui ve un, demà ve un altre, demà ve un altre, i han faltat moltes persones de l'ambulatori, perquè ara vas... Abans sempre veies les mateixes persones. Ara vas i cada vegada... I encara que venen, no? Perquè, encara que venen. Perquè de vegades... Sí. No s'acaba de encara substituir. Encara gràcies. O sigui que el Pasqual té molta sort en l'ambulatori. No, jo no, no, el Pasqual sort. Jo tinc sort amb altres persones. Vull dir, no sóc jo el preferit de que tot ho troba bé. Vull dir que en aquest cas que tu dius no he trobat tantes pegues i tantes històries. Sí. I que t'atenen bé, doncs t'atenen bé. Ara, si alguna vegada que hi ha molt personal i no poden atendre tal com volies... És que no poden atendre. Jo no m'he trobat. Vale. És que no poden atendre com t'atenia abans el metge de capçalera i tot això. Home, va ara més no. Ràpids, va més ara ràpids. vinga, ràpid, perquè no n'hi ha falta personal. Tant les infermeres com els metges de capçalera, quan és una persona gran, van directament al domicili. No hi venen, vull dir que... Bueno, jo si puc caminar, jo vaig a la... Si hi ha una persona que té problemes en caminar, hi va directament. Sí. I perquè llavors van al PADES. Cada mes... Això cada són espades, eh? Ah, no dic pades. Clar. Són que van per persones que ja estan per persones que marxar. I ara ja et diré una cosa més. Et pregunten, perquè m'he trobat en una cunyada meva, que, escolta, et pregunten des de l'Hilo hasta el Pobilo. Què té, quants anys té, que si li ha passat, que si ha caigut, que si s'hi veu, que si no s'hi veu. Home, amb allò ja passes un quart d'hora. Pues, conya, agafeu l'ambulància i veniu. Per cert, que la vaig veure l'altre dia, la Teresa. Molt bé, la vaig veure molt bé. Sí, molt bé, Sarida. 96 anys. Podem noms i tot. Ara 97. Escolteu, suposo que, com tota la vida, tot depèn de l'experiència que ha tingut cadascú, no? Potser el Pasqual s'ha trobat que no ha tingut cap problema. Tu t'has trobat una fantàstica experiència al Brogi i al Belvitge. Potser parles amb alguna altra persona i no ha tingut la mateixa experiència. Clar, tot depèn una mica de... Claro, el que sí que hi ha un denominador comú i és que és evident que manquen efectius. Vull dir, la població cada vegada envelleix més. Tenim moltes persones amb edats com les vostres que estan perfectament actives, que viuen més anys i que, per tant, doncs, tot això es va allargant i es necessiten persones que atenguin, no? No només a la gent jove, però sinó no és, també... Però no és a nivell d'aquí, de l'ambulatori solament, sinó és a nivell també d'hospital. Falten infermeres. Falten infermeres, de tot. Perquè els que hi ha, per molt que els hi paguin, no estan ben pagats. Perquè el que jo he vist allà en tants mesos, no és pagat el que fan. Ara ha de ser per una vocació... d'humanitat. És que si no tinguessin vocació ja no serien infermers. Infermeres que marxen cap a Suïssa i cap a Àustria, que els paguen més bé, i aquí tenen molta feina, i més justet tot. Sí. Clar, la gent treballa per guanyar. Sí. Això, però bueno... Ja de tot. I també es cremen, també es cremen. Clar, es cremen. I això de l'assistència online, què us sembla? Perquè es va començar amb la pandèmia, no? El fet de fer visites online. No sé si això us acaba de convèncer o vosaltres sou... A mi no m'ha convèncer, això. A mi tampoc. Per poc que pugui... Ni d'aquestes telemàtiques, allò d'explicar el problema i que et contesti el doctor o la doctora. No. Mira, si és que dius, mire, me duele l'ombro, i si hago así, asá, però si tens un mal intern, que et venguin a visitar. No, jo tampoc estic amb el telemàtico. No. Que vinguin en persona.
és en persones. Jo, si tu tens un tall aquí... Sí, sí. Que me l'explicaràs, mire, tiene tanto, però si te lo veo... Però ja te lo veo mejor. Sí, que marxes de micròfon. Si li han de posar punts, no te'ls posarà ell. A mi no posis com a exemple, eh? Arma? Home, és que tenies aquest braç aquí al costat meu com l'has fet. Clar, clar, clar. No, però... No, jo també... Ara, si toques el 061, que jo l'he hagut de trucar, no fa gaire, aquest mes que m'ha acabat, uh-huh, el vaig haver de trucar, perquè em vaig llevar... Trobava bé, vaig anar al vàter i vaig orinar molta sang. Que feia a 12:45 de la nit. Vaig trucar al 061, que tinc el botó aquell i no me'n vaig en recordar. Vaig trucar al 061. Que llavors ja els vaig dir, mira, tinc tal edat, vinc sola i estic orinant sang. Ràpid. Avui, aquí o allà, en menys de 20 minuts vaig tenir l'ambulància allà i em van portar el brogi, em van fer radiografies, bueno, em van d'això, em van meditar. Van atendre quan em van anar. I ara, per exemple, demà, el dia 3, que demà és el 2, el dia 3 m'he d'anar a fer una altra ecografia de la part de, sí, de bufeta d'orina, perquè he tingut problemes i ara no em fa mal, però bueno, però vull dir... Que estàs controlada, que el van controlar. Van venir ràpid, no tinc res a dir-ne. No. Ja res a dir-ne, sí, que em van atendre molt bé. Sí. Fantàstic. Ja ho dic, que a nivell d'hospital, fantàstic. I la primera vegada que em va fer això, també a la nit, era en plena pandèmia. Vaig trucar i van venir un metge i una infermera que em pensava que venien els extraterrestres. T'ho juro, justament, venien... En plena pandèmia... Vas passar, ai, que a mi el cel me l'havien explicat d'una altra manera, que m'he mort i no sé on era a parar, no? Quan el vaig obrir, oi, sí. Pensaves que era Sant Pere disfressat. Quasi. Sort que no portava les claus a la mà. T'arriba a venir el metge amb unes claus a la mà i vaja. Sí, però van venir... Et donen per morta. Sí, com un busso, eh? Sí. Sort que aquesta etapa, més o menys, la tenim aparcada. Bueno, la tenim solucionada. Encara a dia d'avui hi ha Covid, sí, eh? Sí, hi ha Covid. Una amiga però vaja, ara ja no... Una amiga meva l'ha tingut i fort, ara. Sí, per això dic que no cantem victòria. No. Però sí que està més controlat. Bé, en qualsevol cas, dir-vos que el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Baix Llobregat ha signat una declaració per instar la Conselleria de Salut a fer les accions necessàries per garantir els serveis sanitaris durant l'estiu a la comarca i, entre d'altres qüestions, han recordat que la manca d'activitat no justifica la falta d'atenció a persones amb malalties cròniques i afecta principalment les persones més vulnerables, que ni fan vacances ni tenen capacitat per a desplaçar-se en un vehicle privat. Aquesta és la petició que han fet, com dèiem, els alcaldes i alcaldesses de la comarca per intentar revertir aquesta situació que, de bon rotllo, però tenint en compte que avui és 1 de juliol i que això comença el dia 15, no sé si seran a temps. Ja veurem. No, ja veurem què passa. Ja veurem què passa. Ho veurem, no? Ho veurem. Sí, sí. Doncs, escolteu, deixem aquí, com sempre, un plaer, Carme Sáez, Pasqual Padilla, Hortènsia Minyana, i us esperem dilluns vinent, que estem fent un intensiu, aquests 15 dies de juliol. Sí. El dia 12 acabem programació i... farem dues tertúlies seguides. Ah, això mateix. Sí? La propera és la darrera, d'aquesta temporada, tingueu en compte. Aneu pensant. Vale. Vinga, sí, que vagi no molt bé. Pensat. Fins la setmana vinent. Vinga, bon dia. Adéu, bon dia a tothom.